m'estaven aclarint qui anava a intervindre a defensar les candidatures. Diuen que serà una defensa global, fruit del consens i la unitat que marca i que ha marcat aquest procés. I intervindria primerament la companya Marina. Bon dia, companys i companyes. Bon dia i moltes gràcies. Moltes gràcies pel recolzament que hem rebut dia rere dia, Lluís, Marga i jo, per part dels militants d'Esquerra Unida del País Valencià. Hem tingut moments molt durs, s'enfrontem cada dia al Partit Popular més corrupte i reaccionari de tot l'estat espanyol i patim cada dia a un partit socialista que no és digne d'aquest nom. Però representar aquesta organització en les Corts Valencianes ha sigut un plaer, perquè mai ens ha faltat el vostre suport. Gràcies. Tenim 100 propostes i 1.000 raons amb les que eixir a lluitar. Unes sigles, una història, un programa, i avui us presentem també un grup de persones, totes i cadascuna de les que van les 3 llistes, disposades a ser l'altaveu, a donar la cara i a treballar per un País Valencià més just. Un equip, un projecte, perquè així no volem divos, ni divas, ni personalismes, perquè volem treballar des de la honradesa, des de l'esforç i la humilitat. Una aliança entre l'experiència dels més joves i la joventut dels més majors, que ens ensenyen, com va fer Marcelino, que la radicalitat de les propostes i les ganes de lluitar no tenen edat. Aquesta llista, per a la que us demanem el suport, representa l'esperit d'Esquerra Unida. Hem volgut aglutinar a lo millor de la nostra societat, sindicalistes, ecologistes, republicans, feministes, la millor representació de l'esquerra alternativa i anticapitalista, perquè volem una Esquerra Unida forta en el Parlament i en el carrer. I així ho vam fer el 29 de setembre, el dia de la vaga general, participant en les piquetes i en les manifestacions que van tindre lloc arreu del País Valencià, contra la reforma laboral i els retalls socials del govern de Zapatero, que s'ha plegat als interessos del mercat, de la patronal i de la dreta. Però també hem de continuar omplint els carrers de banderes tricolors cada 14 d'abril, reclamant més democràcia, recordant la segona, fent un homenatge als lluitadors antifranquistes, però sobretot reivindicant la Tercera República. Eixirem cada 25 d'abril i cada 9 d'octubre defensant els drets socials i nacionals del País Valencià per reivindicar la nostra llengua, la nostra cultura, però sobretot per dir ben alt que som un poble amb una història, amb un passat i amb un futur. I per cridar fort que estem en contra de la censura franquista per tallar les emissions de TV3, perquè no suporten que puguem tindre accés a una televisió que ells no manipulen, com ho fan en Canal 9. Traurem tots i totes els que estem en les 3 llistes les nostres banderes per acompanyar les manifestacions per uns serveis públics de qualitat, contra la privatització de la sanitat i per una educació pública i laica. Estarem també tots i totes, tots els candidats i totes les candidates en el carrer, amb els nostres companys i companyes de les plataformes de solidaritat, amb Palestina, amb Cuba i amb el Sàhara, perquè aquesta és la nostra gent, els ciutadans i ciutadanes que lluiten contra les injustícies i que somien amb un País Valencià més lliure, més sostenible i més solidari. En definitiva, us presentem una proposta de companys i companyes que volen fer política en favor dels treballadors i de les treballadores, en favor de les classes socials més desafavorides, en favor del mig milió d'aturats i aturades que hi ha al País Valencià, en favor dels que no arriben a final de mes. Però també farem política en contra dels especuladors, en contra dels corruptes, dels lladres, dels aprofitats, dels Fabra, del Gürtel, de Brugal, en contra d'aquells empresaris que retallen fins a l'últim cèntim en la seguretat i en el sou dels seus empleats per continuar fent més gran la diferència entre els rics i els pobres. Volem el vostre suport, el de tots i totes, per treballar per un País Valencià solidari amb els immigrants, que prioritzi les necessitats dels ciutadans i ciutadanes per sobre dels negocis d'uns pocs, que garantisca una vivenda digna als joves, una educació de qualitat per als més menuts i les més menudes, una sanitat pública i universal, un país agraït amb l'esforç dels més majors,
on els discapacitats no tinguin barreres de ningun tipus i on la meitat de la població no siga discriminada pel fet de ser dones. Volem un país per viure i per això, perquè volem treballar per aquest país, us demanem el vostre suport. Moltes gràcies. Ara té la paraula el company Lluís Torró. Bé, bon dia a totes i a tots. Ens hem reunit així, per una banda, per a tancar una proposta per a la societat valenciana, una proposta de transformació i de canvi, una proposta de polítiques que poden fer realitat un nou país valencià més just, més lliure i més solidari. I per això anem a dotar-nos, hem triat, hem fet unes confeccions d'unes candidatures que seran les que presentarem a les properes eleccions autonòmiques que seran a la primavera del 2011. Unes candidatures composades per homes i dones que han de tractar de donar continuïtat i millorar el treball que des d'Esquerra Unida està fent-se permanentment a les institucions. El treball que fa Esquerra Unida com a portaveu de tots aquells sectors de la societat que es troben més desafavorits per les polítiques que es practiquen des de les institucions. Les polítiques que es practiquen així al País Valencià concretament són unes polítiques amb un marcat caràcter neoliberal. El Partit Popular, durant els seus llarguíssims anys ja de govern, s'ha dedicat a menysprear la cultura en general, però també i molt especialment la cultura pròpia dels valencians i les valencianes, ha abandonat els sectors productius posant tots els ous del desenvolupament en la cistella de la construcció, s'ha dedicat a privatitzar sistemàticament tots els serveis socials públics i finalment s'ha dedicat a fer una política que ha primat l'escaparata, la gran obra, el gran event, per damunt d'allò que són les necessitats socials. La suma de totes aquestes qüestions ha tingut un resultat molt clar. Un deteriorament ambiental enorme que recorre el País Valencià de nord a sud, destrossant tot el territori i en molts casos posant molt difícil el tractar de redreçar-lo i de fer una societat ambientalment sostenible. Ha provocat una gravíssima crisi política caracteritzada per aquesta corrupció que també assola el País Valencià del nord del sud i tot això ha plegat, a més, agravat amb una gravíssima crisi econòmica. Les tres pates no són industrials, formen part d'un mateix projecte polític que nosaltres estem així fonamentalment per tractar d'aturar-lo i redreçar-lo. Durant aquests 4 anys hem estat treballant a les Corts. Jo ara tratava de recordar què ha passat durant aquests 4 anys i la veritat és que hem estat en situacions de les més variades, des de situacions d'un optimisme important a situacions d'absoluta depressió política, moments en què realment pensaven que tot podia anar-se'n a terra, però sí estem. Després d'aquests 4 anys tan durs, estem així gràcies al treball de tots i de totes, i voldria agrair sobretot el treball, en aquest cas, de la persona que va ser la cap de llista i la portaveu durant 2 anys i que va patir, diguem, en les seves pròpies carns els moments més durs i més terribles, a Glòria Marcos. Jo demanaria un fort aplaudiment per ella.
Em sembla que està redactant les resolucions, així és que no sé. Jo m'havia compromès a parlar 5 minuts, li prega al president que si me'n passa que em descompte este temps de... Sí, tranquil, Lluís, tranquil. No, molt breument estic acabant. Continua. He insistit que en el treball de 4 anys, 4 anys en els que hem tingut les coses molt difícils, però 4 anys en què gràcies a l'esforç de tots i totes podem dir que encara estem ací. No sols que estem ací, sinó que estem ací en perspectives de realment, en aquesta situació tan complicada i tan dura, en perspectives de poder ajudar de forma important a redreçar aquesta situació, a canviar la situació política al País Valencià. Sabem que serà molt difícil canviar les majories, però el que és realment important és que ja ho he dit. Bé, gràcies a tots i totes aconseguirem treballar per canviar la majoria, per canviar les polítiques. Les homes i les dones que composen les candidatures d'Esquerra Unida, les candidatures amb les que concurrirem a les properes eleccions autonòmiques i municipals, són pràcticament el millor que aquesta organització pot oferir a la societat en quant a militància, treball esforçat i capacitat d'elaboració política. Molts d'ells ja estan demostrant-ho dia a dia en els seus municipis, de vegades molts d'ells també en càrrecs institucionals, demostrant que des de les institucions es poden fer moltes coses per canviar la realitat, tant des del govern com també des de l'oposició. Som tan importants al govern com a l'oposició. En una posició o en l'altra, en l'oposició que ens atorguen els ciutadans, en ambdues serem perfectament útils per frenar o canviar la situació política que hi ha. Per tant, ens presentarem davant de la societat amb una proposta de transformació, amb una proposta que el que vol és atendre les necessitats socials, especialment d'aquells més desafavorits, amb una proposta que el que pretén és frenar el deteriorament institucional que està patint aquest país, condemnant i atacant, erradicant radicalment la corrupció i fent de les institucions uns espills on es puga mirar la gent, realment on la democratització no siga una democratització purament formal, sinó que també promourem la participació dels ciutadans i les ciutadanes. Des d'on defensarem els drets nacionals de tots els valencians i totes les valencianes i, sobretot, des d'on defendrem i treballarem per defendre els interessos particularment dels treballadors i de tots aquells que estan veient-se afectats terriblement per aquesta crisi sense haver-la provocat. Per tots ells, per totes elles, els homes i les dones de les candidatures d'Esquerra Unida, ens comprometrem a treballar fins l'últim alè per defendre els seus interessos. Moltes gràcies. Gràcies, Lluís. I per acabar la defensa de les candidatures, el company Ignacio Blanco. Companys i companyes, queden poc més de 6 mesos per a les eleccions autonòmiques i este país, el País Valencià, necessita més que mai una alternativa d'esquerres contra la crisi que estan pagant els treballadors i les treballadores i contra la corrupció que degrada cada dia la nostra vida democràtica. Una alternativa que pot ser, que vol ser i que ha de ser Esquerra Unida del País Valencià. Una alternativa basada en el treball, en la cultura i en la honradesa. Una alternativa que representa magníficament
tots els nostres candidats i candidates i molt especialment els nostres actuals diputats a les Corts i que encapçalen les llistes d'Alacant, Castelló i València. Marga Sanz, Lluís Torró i Marina Albiol. Marga, la nostra coordinadora i portaveu parlamentària, la veu més clara en la denúncia d'un model econòmic que està estretament lligat a la corrupció i a l'explotació laboral. La resistent a les màquines del Cabanyal. I la primera militant, i ho sabeu tots i totes, a l'hora de recórrer el país per a fer més fort aquest projecte polític que és Esquerra Unida. Lluís, defensor de les nostres senyes d'identitat, del nostre paisatge, de la nostra cultura, tan marginada, tan atacada per un Consell que ataca el valencià, que practica la censura, que fomenta l'anticatalanisme, que és una manera efectiva per a d'ells d'antivalencianisme. Lluís, que sempre ha reivindicat, com tots nosaltres, un canvi en les prioritats de la inversió pública. Ja està bé de dilapidar, de malbaratar recursos en grans esdeveniments que omplin les butxaques al final d'uns quants. S'ha d'apostar per les polítiques socials, s'ha d'apostar per un model productiu per als sectors industrials. I Marina, indomable en la denúncia de la corrupció. Malson de Fabra i de tots aquells que, com Fabra, fan de l'administració el seu cortijo i radical, molt radical, com ha de ser, en la seva reivindicació, en la nostra reivindicació republicana i laïcista, front a un govern que sotmès a les pressions de l'Església del ultranacional-catolicisme. Marga, Marina i Lluís ens representen a tots i totes aquells i aquelles que diguem no. Diguem no a un sistema capitalista en crisi que augmenta cada dia l'explotació dels treballadors i les treballadores que pateixen l'atur, la precarietat laboral i la retallada de drets socials per part d'un govern que deshonra la paraula socialista. Diguem no als atacs a la nostra llengua. Diguem no a la corrupció d'uns polítics que s'ho estan emportant cru. Diguem no a Fabra. Diguem no a Ripoll, diguem no a Costa, diguem no a Camps. Nosaltres no som d'eixe món. L'alternativa nostra, l'alternativa d'Esquerra Unida, es concreta en el programa electoral, del qual hem aprovat les línies bàsiques. Es concreta en la defensa dels drets laborals i socials. Es concreta en la defensa dels serveis públics i de qualitat, de la nostra llengua i cultura, de la igualtat de totes les persones, de la sostenibilitat ambiental, de la participació ciutadana, de la ètica i de la transparència en la vida política, de la democràcia. Aquest programa és el que guiarà la nostra actuació a les Corts, com ja ho ha fet durant aquests 4 anys, que han estat difícils, com contava Lluís, però que podem dir que han sigut profitosos i ara estem ací en condicions de, a partir de maig, tindre més força, més capacitat i el mateix compromís de sempre amb la classe treballadora del País Valencià. Marga, Lluís i Marina ja no estaran a soles. Serem més diputats a les Corts, treballant conjuntament amb tota la militància per a continuar, com deia Marcelino Camacho, siempre adelante, siempre a la izquierda. Ara hem de procedir a la votació a la candidatura a la presidència de la Generalitat. I per part de la direcció d'Esquerra Unida i per part de la mesa i per part de les comarques sols existeix una candidatura i per tant farem la votació amb alçada i jo propose com a president de l'Assemblea a la companya Marga Sanz com a la nostra candidata a la presidència de la Generalitat. Val. Per tant, vots a favor de la candidatura de Marga? Bé, vots a favor de la candidatura de Marga, 189, cap en contra i 2 abstencions. Enhorabona, Marga.
quiero deciros que hoy salimos más fuertes, hoy salimos más unidos y más unidas para hacer frente a una campaña que va a ser difícil, a una campaña que nos vamos a tener que recorrer palmo a palmo el país valenciano, pero una campaña a la que nos está esperando mucha gente, porque en estos momentos, si algo representa Esquerra Unida, si algo representa Izquierda Unida, es coherencia y es haber demostrado que está al lado de los más débiles, que está al lado de los trabajadores y las trabajadoras, que está al lado de los que han hecho la huelga general y que está en contra de las políticas que estamos sufriendo, de recortes sociales, está en contra de la corrupción y está a favor de todos los valores contrarios que hoy representa el Partido Popular en nuestro país. Y mirad, hoy hemos elegido compañeros y compañeras que nos van a representar en las Cortes Valencianas. Compañeros y compañeras que después del 22 de mayo se sentarán en sus escaños para llevar la voz de la izquierda a las Cortes Valencianas en ese compromiso que permanentemente tiene Esquerra Unida con el País Valencià. Son compañeros y compañeras que nos representan desde la pluralidad que encarna Esquerra Unida. Son compañeros y compañeras que representan un compromiso con la sociedad, que cuentan con el reconocimiento de su trabajo hecho en los movimientos sociales, en la calle y en las instituciones. Son compañeros y compañeras ejemplo de austeridad y de ética en la vida pública. Pero sobre todo son compañeros que han sido fieles al programa de Esquerra Unida, que han defendido el programa de Esquerra Unida en todos los ámbitos de trabajo y que, por lo tanto, hoy merecen estar en las listas donde vosotros y vosotras les habéis puesto. Pero también os digo que, antes que todo esto, son compañeros y compañeras que se sienten orgullosos del nombre de Esquerra Unida, que se sienten orgullosos y orgullosas de representar a Esquerra Unida en las Cortes, de sentarse en los escaños y de decir, aquí está Esquerra Unida siguiendo con el mismo programa que venimos defendiendo desde hace 25 años, y que si algo ha representado Esquerra Unida con todos nuestros claros y nuestros oscuros y los altos y nuestros bajos, es que hemos estado al lado y no nos hemos cambiado de bando, al lado de quien teníamos que estar. Y eso es coherencia, eso es honestidad y eso es fidelidad a un programa. Y eso se votará, y se votará en mayo. Y yo estoy convencida de que se votará en mayo. ¿Por qué? Porque Esquerra Unida ha demostrado que sabe ser responsable en los momentos en que la sociedad nos exige una alternativa. Hoy habéis hecho un acto de responsabilidad, porque aquí ha habido una lista por circunscripción. Y eso es un acto de responsabilidad porque sabéis que si hoy salimos con varias listas, mañana tendremos a todos los medios de comunicación diciendo, ¿veis cómo esos no se entienden entre ellos? ¿Veis cómo ahí sigue habiendo problemas? Y habéis hecho un acto de responsabilidad. Yo os aseguro que eso es el mayor valor político interno que tiene esta organización y yo lo quiero poner en estos momentos en vuestras manos y dar un aplauso a ese sentido de responsabilidad que ha tenido la organización. Y mirar, frente a los que dicen que no hay alternativas y que nos tenemos que conformar con lo que hay, que no hay más remedio que recortar en gasto social, que no hay más remedio que apretarse el cinturón y apretárselo los de siempre y las de siempre, nosotros decimos que hay otras alternativas. Y esas alternativas las hemos puesto en debate con los movimientos sociales, con los sindicatos, con otras organizaciones con los que hoy trabajamos codo con codo en la calle y con los que hoy trabajamos codo con codo, como trabajamos en la huelga general y como estaremos trabajando codo con codo en las convocatorias del mes de diciembre, de los días 15 y 18, que volveremos a salir a la calle para decir, aquí hay alternativas y este gobierno, el gobierno de Zapatero, no puede seguir apretando los tornillos a quienes están padeciendo la crisis, no puede descargar a los trabajadores y trabajadoras el peso de la crisis, no puede hacer a los pobres más pobres y no puede seguir cuestionando la viabilidad
de la propia solidaridad de esta sociedad, no puede seguir cuestionando los pilares de nuestra democracia, no puede seguir negando que los sindicatos tienen que negociar los derechos de los trabajadores, y eso es democracia, esos son años de historia, esos son vidas que se han dejado aquí nuestros antepasados, nuestros hermanos, nuestra gente, la gente que nosotros recogemos y recuperamos y por las que seguimos luchando por su memoria y por el futuro republicano que representaron. Mirad, hay alternativa, claro que hay alternativa. Hay alternativa porque nosotros decimos que hay que poner a las personas en el centro de la política. Hay alternativa cuando nosotros decimos que el trabajo ha de ser la prioridad de todos los gobiernos. Hay alternativa cuando decimos que hay que considerar lo público como un instrumento de justicia redistributiva que nos permita avanzar en igualdad y en cohesión social. Y hablamos de reforma fiscal, hablamos de banca pública, hablamos del sector público de la economía, porque queremos que la economía esté al servicio de la mayoría y no al servicio de esas minorías que hoy chupan del dinero de los valencianos y de las valencianas y chupan del dinero de los trabajadores y la riqueza que crean. Y por eso queremos también una planificación democrática, y no nos avergüenza decirlo, porque el mercado ha demostrado a dónde nos lleva. Y nos lleva a la crisis, nos lleva a las bolsas de pobreza, nos lleva al paro. Ya tenemos 600.000 parados y paradas y acabamos el año con 200.000 personas en el País Valenciano sin ningún tipo de ingreso, porque se acabaron todas las prestaciones. Y así es como están las cosas y ese es nuestro compromiso de seguir en ese trabajo. Y también decimos que por eso queremos otro nuevo modelo productivo, otro nuevo modelo económico, social y medioambiental que sea sostenible. Y queremos precisamente buscar en un País Valenciano el futuro que han de tener la juventud, el sitio que ha de tener la mujer, el lugar que han de tener los trabajadores y las trabajadoras y el lugar que ha de tener el campo, la industria, las cooperativas, que trabajen por el bien y por la riqueza del País Valenciano y en función de los intereses generales. Eso es nuestro discurso, eso es el futuro que nosotros queremos para el país. Y por eso, en estos momentos, estamos a punto de abordar la campaña más difícil y en la que nos jugamos muchas cosas. Pero mirad, alguien me preguntó el otro día, bueno, en una entrevista que seguramente habréis leído, y si habéis sido en las últimas elecciones con tantos grupos de izquierda, ¿qué vais a ir? ¿De la mano de la crisis a las próximas elecciones? Bueno, pues yo os voy a decir lo que le contesté y os lo digo a vosotros y a vosotras. Nosotros no vamos a llegar solos ni solas a las Cortes Generales, a las Cortes Valencianas, porque entraremos en las Cortes Valencianas. Nosotros vamos acompañados de todas las personas que hicieron la huelga general. Nosotros vamos acompañados de todos los afectados y afectadas por las políticas de recortes del Gobierno de Zapatero y por la corrupción y las políticas antisociales del Partido Popular, que está llevando a un sinfín de penurias a muchísimas familias, a muchísimas empresas en el País Valenciano. Nosotros estamos en estos momentos trabajando con muchísima gente que sin tener el carnet del partido, sin tener el carnet de Esquerra Unida, está en estos momentos a nuestro lado en los foros de la convocatoria ciudadana, que es la refundación que hemos puesto en marcha y que cada vez está teniendo más gente que viene con nosotros y que se une a esa expectativa que Esquerra Unida ha puesto en marcha, que Izquierda Unida ha puesto en marcha y que se basa en estar en la calle, en estar en la movilización y en ser coherentes con lo que defendemos. Porque lo que defendemos en la calle, lo defendemos en las instituciones. Y porque si los trabajadores y las trabajadoras y la sociedad fue una huelga general, nuestros diputados y cargos públicos fueron a la huelga y no estuvieron ninguno trabajando en ningún ámbito de las instituciones. Y mirad, la prueba de ese trabajo y la prueba de cómo nos está mirando la gente ahora, de cómo nos está mirando nuestra gente y gente que se nos acerca, es que las encuestas, de una forma ininterrumpida, nos dan que vamos subiendo. Nos dan que subimos del 5%. Y no nos engañemos con eso y no bajemos la guardia. Pero eso significa
que en estos momentos esas afiliaciones que están viniendo a Esquerra Unida, que en este año y en lo que llevamos este año hemos duplicado las afiliaciones del año pasado y las del anterior año, eso significa que estamos montando la alternativa. Eso significa que empezamos a ser referente y eso significa que hemos vuelto a recoger las riendas de un trabajo que encarnaron todos vosotros, que encarnáis todos vosotros, que encarnaron el anterior grupo parlamentario cuando se levantó y dijo la voz de Esquerra Unida no se hunde en las instituciones y Gloria Marcos se puso al frente del nuevo grupo de Esquerra Unida y en estos momentos la valentía de nuestros diputados en aquel momento sirvió para que tengamos hueco en las instituciones, voz en las Cortes Valencianas y que la gente pueda sentirse representado con nuestro discurso en la institución, como se siente representada con nuestros discursos en nuestros ayuntamientos. Y, por tanto, yo lo que os pido es que, con la misma ilusión que hoy habéis elegido a vuestros candidatos y candidatas, con la misma ilusión que hicisteis la huelga general, con la misma ilusión que estáis trabajando la máxima unidad en la movilización y en el avance de la fuerza social contra las políticas de neoliberales, contra las políticas del Gobierno de Zapatero y contra las políticas antisociales del Partido Popular en el País Valencià. Yo os pido que encaréis estas elecciones, os pido que encaréis con toda la fuerza del mundo, unas elecciones en las que yo estoy convencida de que nos vamos a encontrar con muchísima gente que va a reconocerse en nuestras propuestas, porque nuestras propuestas y nuestro programa sale del debate con la sociedad, sale del debate con los movimientos sociales, con los sindicatos, y hoy habéis aprobado sus líneas maestras. Y yo, como a lo mejor todos estamos citando lo mismo, también he cogido una frase para cerrar de Marcelino, que decía: ni nos domaron, ni nos doblaron, ni nos van a domesticar. Muchas gracias.